Abril de 1941. 3 homes foraden el terra de la cripta del monestir d'Escornalbou i busquen un taüt sense creu, soterrat 30 anys enrere. L'han de portar fins a Poblet, de nit, i sense que ningú no ho sàpiga. Allí han de tornar a enterrar-lo, però abans, els homes que els han encarregat la feina travessen el cor del cadàver amb una estaca. Mort de por pel que acaben de presenciar, un dels operaris, el Joan Maria, amaga uns vells quaderns escrits a mà que ha trobat entre la roba del mort. Són les memòries de Ramon Clavellet, que en la vida real, l'any 1906, va representar l'Alguer en el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. El poeta alguerès més gran d'inicis del segle XX mai no va tornar a Sardenya i va desaparèixer sense deixar rastre. Aquest seria la sinopsis del nou llibre de Jordi Martí, de l'escriptor Jordi Martí, Clavellet, un vampir de l'Alguer, editat per Virus, i que és un viatge literari que barreja terror amb una llicència narrativa sobre la vida del poeta Ramon Clavellet, que, com bé diu el llibre, va ser un dels poetes algueresos més prolífics de principis del segle. Avui, a la Ran de Mar, perquè ens transporti a cementiris italians a base de versos algueresos, tenim el propi Jordi Martí, que ja està traient els ullals. Jordi, benvingut a Ran de Mar. Bones. Com estàs? Esperant a veure què és això de publicar una novel·la, perquè és la primera vegada que publico una novel·la, sí. Tot i que no és la primera que hagi escrit. Fins ara havia publicat 21 llibres d'assaig i diguéssim això ja estava esgotat i hem arribat a la segona part del tema. Has arribat a la segona part del tema entrant novel·la, amb una novel·la que jo ja l'he començat a llegir, que es llegeix Entra com l'aigua, i barreges precisament la figura de Ramon Clavellet, que és una figura que va existir, una figura real, amb els vampirs, i amb els vampirs als monestirs de casa nostra. Com arribes a aquesta conclusió de voler barrejar aquestes dues coses? Clavellet és un poeta, de fet s'anomenava Antonio Xiufo, el que passa que quan ell arriba a l'Alguer, molt petit, es canvia el nom, no res, quan és adolescent, perquè vol ser poeta, i perquè veu que té uns amics, que són uns nous amics, que es diuen Joan Pais, Carmen Dore i altres que volten pel seu voltant, que són uns nois algueresos que per primera vegada constituiran una generació literària dintre de l'Alguer. De fet, aquesta generació literària entrarà en contacte amb la gent que està a Catalunya, que són o bé renaixentistes o els primers modernistes, i a partir d'aquest contacte, per carta, evidentment, al 1906, una part d'ells es coneixeran al Congrés de la Llengua Catalana. Com arribo a barrejar això amb el vampirisme? Doncs perquè com vaig decidir començar a escriure alguna novel·la, en vaig fer dues. De fet, aquesta és la segona. La primera sortirà al febrer de l'any que ve i es diu Secundina, és una història... Fa temps que estàs amb Secundina, Fa molt temps que va a Secundina, i aquesta era una novel·la de vampirs. Per què? Perquè el vampirisme és una de les coses que a nivell literari m'ha interessat més al llarg de tota la vida. El que passa que no n'havia escrit mai res, i ara doncs podia barrejar les dues coses. Un personatge real que va existir i que de fet és un personatge del qual a dia d'avui no se sap si no se sap gaire, no? No se sap gens. És a dir, ell va desaparèixer. La seva biografia a la Viquipèdia diu que va morir a Barcelona, no se sap això, podria ser Barcelona, Reus. De fet, hi ha hagut gent que ha buscat la seva tomba i la seva tomba no ha aparegut. De fet, al llibre, si s'acaba, hi ha una possible explicació de per què això ha sigut així, però el vampirisme que recorre tota la cultura occidental, no només amb Dràcula, sinó amb altres moltes coses, aquí apareix per això, perquè és un dels referents literaris destacats. Exacte, anem per passos, perquè a l'inici del llibre, com comentàvem, no desvetllarem res, però clar, comença amb el fet de que fas una descripció de l'Alguer, no? Primer comencem amb aquesta història d'aquests treballadors que van a desenterrar un taüt per ordre d'uns monjos, no? I després entres una mica en la història de l'Alguer. Te'n vas a l'Alguer, on descrius un Alguer meravellós. No sé quantes vegades has anat a l'Alguer, Jordi. Una vegada sola. Només vas anar una vegada. La veritat, quan llegeixes la descripció de l'Alguer a principis del segle XX, et donen ganes de traslladar-te allà, i sobretot d'aquesta jovialitat que es va viure també en aquesta època, no? De que els propis algueresos van començar... És una descripció de l'Alguer que té referents, tot el llibre té referents literaris. El llibre hi ha des de la Divina Comèdia, amb un dels capítols, La baixada a l'infern, de Dante,
fins a autors modernistes del començament del modernisme, i concretament aquesta descripció de l'Alguer la devem a Eduard Toda. Eduard Toda és un personatge també molt important. També és un personatge històric i personatge de la novel·la. Apareix dintre la novel·la a la part final. De fet, apareix diverses vegades, però és la persona que d'alguna manera, entre moltes cometes, va descobrir l'Alguer per a la resta de catalans. Ell va anar enviat com a cònsul a Sardenya, i no a l'Alguer, però li van dir, ostres, aquí tenim un poble on parlen com tu. I ell es va dirigir fins a aquest poble, tot i que ell ja tenia dues referències anteriors, que són petites però que ja existien, d'altra gent que havia entrat en contacte amb els renaixentistes de Barcelona. I ell el que fa és directament anar a l'Alguer i escriure 2 llibres. Un, que és la descripció de l'Alguer, d'aquí surt aquesta explicació de com era l'Alguer a començament del segle XX. Avui ha variat, però no moltíssim, és a dir, continua sent un lloc meravellós, i una segona producció literària, que és la poesia de l'Alguer. I amb aquesta poesia de l'Alguer Clavellet no hi surt, perquè resulta que Toda hi va abans que aquesta nova generació de joves aparegui. Clar, a més Toda és com un referent per a aquests joves, no? És com la persona que també els hi porta aquesta literatura catalana, no? I hi ha com aquesta barreja, és a dir, és interessant que barregis el terror amb una reivindicació literària a Sardenya, no? I la descripció de l'Alguer és meravellosa. Parlàvem, per exemple, dels vampirs. Què passa amb els vampirs, Jordi? Per què t'ha agafat ara la dèria amb els vampirs? Bé, no m'ha agafat ara la dèria, sempre havia mirat pel·lícules de vampirs, però com vaig començar a interessar-me pels vampirs, doncs m'he adonat que de vampirs n'hi ha al llarg de la història a totes les tradicions folclòriques del món. Des de Sekhmet, que és una deessa vampírica al servei de Ra a Egipte, i és un personatge destacat i molt bèstia, molt violent, fins als vampirs que hi ha dins de tradició xinesa, a la Índia, n'hi ha moltíssims. És a dir, bàsicament el vampir el que explica és la por que tenim davant de la mort. És això. I també que durant el moment de la il·lustració va haver diversa gent que es va dedicar a combatre els vampirs de forma literària, i jo crec que més que combatre'ls van contribuir a tornar a reconstruir-los, sí, a fer els populars. I el pare Calmet, que és un senyor que al segle XVIII va publicar un llibre que és un compendi de totes les aparicions vampíriques de que ell tenia notícia a Europa, i n'hi ha centenars. I aleshores aquest llibre era un eclesiàstic, és a dir, dic pare perquè era un català, pel que entenc. No, era italià. Aquest senyor es va dedicar a recopilar tot això, però ho va recopilar per tal de dir que tot allò eren ximpleries. El que passa que es va convertir en un dels llibres d'explicacions vampíriques més importants, tan important que Voltaire, quan va escriure el seu diccionari filosòfic, li va dedicar una entrada on parlava dels vampirs i on deia una cosa que, tal com tu has comentat abans de comencéssim a parlar, hi ha vampirs de moltes formes, i Voltaire diu que de vampir ell no n'ha vist mai cap, ni n'hi ha, però sí que a Londres i a París hi ha gent que xucla la sang dels altres i viu d'aquesta sang, i no són precisament vampirs, sinó que són explotadors. Sí, aquesta figura del vampir com el capitalista, com l'ambiciós, com l'explotador. Voltaire parla ja d'aquesta figura en plena il·lustració. A més, però aquí, clar, aquí sí és això, però no és això, perquè, és clar, hem d'empatitzar amb Clavellet, amb el poeta, que entenem que es va convertint en un vampir. No sabem exactament com desenvoluparàs el concepte vampir al llibre, l'has de llegir, Clavellet, un vampir de l'Alguer, editat per Virus Editorial. He dit Virus? He dit bé o no? No, és Calúmnia, són els mallorquins de Calúmnia. Vale, no sé per què t'he dit Virus, segurament perquè segurament la inoculació és un virus. La inoculació és un virus, i precisament parlem d'aquest vampir, d'aquesta figura que representa la por a la mort o la mort, però aquí comencem a fer un vampir que ens cau bé, potser, que és poeta, que és català, que, clar, ja poden haver vampirs amb consciència de classe, Jordi? La major part de vampirs sempre ens cauen bé. El que passa que moltes vegades tenim por que ens caiguin bé, que és un entretema. Però sí, i vampirs amb consciència de classe, vampirs no, però representants de vampirs, segurament l'actor que més vegades ha representat un vampir, Bela Lugosi, no és que tingués consciència de classe, va ser el fundador del primer sindicat d'actors del món,
el va fundar a Hongria, però quan se'n va anar a treballar als Estats Units va fundar el primer sindicat d'actors dels Estats Units. I no només això, va ser un declarat antifeixista durant tots els anys 30 i 40 i va portar aquesta militància públicament. No s'amagava de res. Era completament antifeixista i ho explicava directament. Ell també era anticapitalista, però bàsicament es mostrava com antifeixista. A més, retratat d'una manera meravellosa la pel·li d'Ed Wood, de Tim Burton, el Bela Lugosi, la veritat és un personatge brutal. Com ens podem trobar aquí a Clavellet? Què li passarà a aquest poeta que es converteix en vampir? Dóna'ns una miqueta de paisatge. Home, els vampirs no són iguals a tot arreu del món. Els vampirs de Sardenya no són vampirs, són vampires. Es diuen súrbiles. Súrbiles, correcte. Les bruixes vampires, no? Exactament. I les súrbiles tenen moltes formes, però no prenen la forma de ratpenats, prenen la forma de mosques. I en forma de mosca entraven pel pany de la porta a les habitacions dels infants. Els picaven, com a mosques que eren, i un cop picats, els infants morien i els quedava una marca. Té una explicació molt clara, una explicació, diguéssim, que desmunta el vampirisme, però que és així. L'Alguer estava situat al moment que era tan idíl·lic al costat d'un llac, d'un pantà, una cosa així, no? D'un pantà més que d'un llac, ple de mosquits, i la malària i altres malalties de transmissió a través, no de les mosques que deien ells, sinó dels mosquits, acabava generant una mortalitat infantil molt, molt gran. Es van inventar-se, els algueresos, els sars en general, com combatre-les. No era a través d'estaques. Les súrbiles se podien aturar a través de, posar al pany de les habitacions cada nit cera d'abella, i dos, llançant un grapat de cigrons a l'entrada de l'habitació. Sempre n'havia d'haver més de 7, que és el número del dimoni, perquè les úrbiles només sabien comptar fins a 7 i quan arribaven al 8 es perdien i aleshores havien de tornar a començar a comptar i per tant durant tota la nit no entraven a l'habitació a picar els nens. Jo aquest tòpic dels vampirs l'havia sentit o l'havia llegit en un llibre del fet de posar-los molts elements perquè es distreguin, perquè són obsessius els vampirs, no? De fet, aquesta història la tenim al Pirineu enregistrada dintre del folclore català. A Pruit i a Rupit tenim la mateixa història enregistrada. El que passa que no parla directament de les úrbiles, sinó que parla directament del dimoni. Però que a molts llocs, de fet, a veure, Dràcula moltes vegades és representat com un dimoni, com el mateix Satanàs, que, per tant, a vegades és directament algú que ha estat inoculat per algun altre vampir, a vegades és algú que a partir d'un pacte amb el dimoni ha passat, diguéssim, a renunciar a la seva humanitat. Clar, és una maledicció ser vampir, realment, no? Sí o no, perquè n'hi ha que ho trien directament, i aquesta és la gran contradicció, no? Allò que comentaves abans, ningú vol ser vampir, bé, ningú vol ser vampir. Quan el vampirisme arriba a la literatura, les primeres obres que s'escriuen, per exemple, Polidori, que és un senyor que escriu la primera novel·la, és un conte llarg de vampirs, aquell vampir no és una cosa vista negativament, en tot el contrari. Quan Sheridan Le Fanu, que és un senyor que escriu Carmilla, que és la primera història de vampirs extensa, anterior a Dràcula, i a més és una història anterior a Dràcula, però a més molt interessant, perquè és una història en què Carmilla és una dona i a més és lesbiana, i això és molt reivindicat per Sheridan Le Fanu. Pensa que estem parlant del segle XIX i és molt curiós perquè aquesta novel·la era vista com una novel·la de vampirs i en canvi no era vista com un retrat lèsbic, i és claríssimament un retrat lèsbic. És a dir, no va ser prohibida com a novel·la lesbiana, que ho hagués estat directament, sinó com a novel·la de vampirs. És ben curiós. Quan arriba Dràcula, que és la gran producció de Bram Stoker i que és on se recullen moltes coses allí dintre, se crea ja una forma molt concreta. Podríem dir que Bram Stoker segurament es va clavar a llegir literatura vampírica anterior a ell i va agafar lo milloret i ho va fer més modern. Va agafar Polidori, sobretot, però també havia llegit Le Fanu i després coneixia bona part de la història d'Europa, però la cosa que el determina a fer això són dues coses. Un, que estava enamorat d'un actor
que ell devia ser bisexual segurament, estava enamorat d'un actor que ell estava completament obsessionat pensant que aquest actor acabaria representant el seu Dràcula. De fet, Dràcula va pujar per primera vegada a la llum pública a banda del llibre com una obra de teatre, no com una pel·lícula. I la segona cosa és que ell formava part de cercles ocultistes i aleshores tenia molt coneixement sobre el món del dimoni i el món aquest de l'infern. Clar, és que clar, el món dels vampirs, clar, tenim una literatura de vampirs catalans? Perquè, per exemple, quan parlem de vampirs catalans tothom parla de l'Enriqueta, del Raval, no? D'aquella dona que tenia els nets. Veus, aquesta no apareix aquí, però a dintre del mateix Clavellet apareixen els altres grans referències, perquè les tenim. Quines són aquestes? La primera referència que tenim és un conte que es diu La xucladora. És un conte curtet, però on apareix unes vampires que viuen dintre del mar. És la primera vegada que tenim una història així. Després tindrem altres autors que aniran situant petites històries vampíriques fins que arribarà la gran novel·la vampírica catalana, que aquesta és és una novel·la, jo crec que de les millors novel·les del seu moment. És Joan Perucho, de Històries naturals, que a més està situada molt a prop d'aquí, passa a diversos llocs, però un dels llocs principals és Pratdip. Per tant, meravellós, Pratdip. El Camp de Tarragona apareix situat com un dels epicèntres. De quins anys estem parlant? Bé, la història del primer vampir, que es diu Onofre de Dip, és un senyor que va acompanyar Jaume I i que va ser inoculat durant els viatges, les expedicions militars Jaume I. Brutal. Però el vampir, m'encanta aquesta barreja. El vampir se situa al voltant del moment de la Il·lustració i al voltant de la Primera i Segona Guerra Carlines. De fet, a aquesta novel·la apareix un vampir que s'anomena Cabrera, que és precisament el tigre d'aquesta zona que tenim a prop, que és el Maestrat. És un dels caps del món carlí del moment i que és a la novel·la de Perucho un vampir. Quins anys és aquesta novel·la Perucho? Quan l'escriu Perucho? L'escriu als 60. Als anys 60, no? I tindrà un predicament important. I des d'aquesta novel·la fins al meu Clavellet passa una altra cosa que penso que és importantíssima i jo vull dir-la perquè a més estem a Tarragona, perquè l'autor és tarragoní. Hi ha una novel·la que es diu Vampiria Sound, que és del Pep Blai, i jo crec que és una novel·la magnífica, una brutal novel·la de terror vampíric, que crec que va tindre un problema, i és que la crítica catalana, quan va sortir, no la va entendre, perquè bona part de la novel·la passa discorrent per concerts de thrash metal, de hardcore, i bé, no passa res, però hi ha una bona part de la gent que es dedica a la crítica literària catalana que no coneix aquest ambient. Però Pep Blai, que era en aquell moment crític musical de l'Avui, el que va fer va ser situar tot el món vampíric al voltant precisament d'un munt de grups que hi ha moltíssims que el que fan és tenir lletres vampíriques, i això passa al voltant d'aquí, al voltant del senglar rock. És molt curiós, és una novel·la increïble. Curiós també del teu llibre de Clavellet, un vampir de l'Alguer, és quan comença el monestir d'Escornalbou i el monestir de Poblet. Allà ens podem fer... Vull llegir un tros, vull llegir un pedaç del llibre, a veure què us sembla, perquè em va esgarrifar una miqueta i està bastant bé, la veritat. Sílvia, si podem treure la música de fons un moment. Diu: aquell home que feia 29 anys que havia estat enterrat tenia la cara i la roba com si fos un mort acabat de colgar. Quin estrany procés de momificació havia seguit el cadàver per no haver notat gairebé gens el pas del temps? El senyor demanà al seu assistent que procedís, i aquest, sense perdre ni un segon, començà un ritual macabre que, si no fos que agafar per sorpresa els qui s'ho miraven, amb tota seguretat haurien empès els tres homes a fugir corrent. Agafar un martell i una estaca de fusta que tenia preparats al costat del clot, posar l'estaca damunt del pit del mort i picar amb totes les seves forces diversos cops que empenyeren la fusta a travessar el pit del cadàver. Una esgarrifança profunda recorregué l'espinada dels presents de dalt a baix. Què havia fet aquell home? Què era tot allò? Qui era aquell mort? Per què li havien traspassat el cor amb una estaca? Les preguntes se'ls acumulaven al cap i el silenci esdevingué l'única resposta. Aquest és com una mica de quan estan profanant aquest taüt, que és l'inici del llibre, quan es troben aquest taüt, no? I que uns monjos els demanen que l'han de moure d'un lloc cap a l'altre, no?
T'has anat al monestir de Poblet a tancar-te en una cel·la i pensar com seria la vida d'un vampir? Com és això? He anat escorrent el bou, que és on comença. De fet, va ser una cosa curiosa, perquè sí que tenia pensat com seria allò que passaria al començament de la novel·la, que és això que estàs explicant tu, però va passar que just quan volia anar a escorrent el bou, perquè tenia ganes de que fos verídic, doncs van començar les obres de restauració. Aleshores, per punyetera sort, coneixíem una persona que treballava allà, i en canvi anava passant fotografies del que estaven restaurant, perquè precisament això passa en un lloc concret, que és la cripta. I aleshores coneixia els espais de la cripta, que aquí surten explicats, evidentment, perquè passa allà dintre aquesta acció, doncs a partir de les fotografies que m'enviava aquesta persona. Després vaig haver de calcular, això són coses així molt de dintre la novel·la, però que me feia gràcia que fossin verídiques, com portar el taüt amb un carro, perquè és la petició que hi ha expressa, des d'un monestir fins a l'altre, no? I a Poblet no he anat a quedar-me a dormir, però sí que el conec molt més perquè he anat moltes més vegades. Aleshores, a banda d'això, sabia exactament on estava enterrat un personatge que en aquest part que estaves llegint tu és molt important 2 pàgines després, que és l'Eduard Toda, que és qui lliga les 2 edificacions. És el reconstructor, encara que se'n va inventar bona part d'Escorrent el bou, i és el reconstructor real, i en aquest cas molt ben feta, de Poblet. Per tant, Eduard Toda també és un personatge que recorre aquesta línia. Recordem allò que has dit tu abans, que Eduard Toda també és aquell que va descobrir, entre cometes, l'Alguer, no? Per tant, el Clavellet és un personatge important, però Toda també. Toda és molt important. La veritat, un vampir de l'Alguer, un vampir català i un poeta. Clar, aquí hi ha una analogia perquè clar, un poeta en teoria pues, ens omple de vida o ens fa veure la vida, no? És una inspiració vitalista, no? En canvi, com pot ser una inspiració vitalista ser un Nosferatu? Nosferatu poeta, o d'on has agafat aquesta idea? Hi ha un joc de paraules que es dona durant tot el llibre, i és que aquests autors pertanyen literàriament a la Renaixença. La Renaixença és el renaixe, i de fet hi ha algun poema que escriu Clavellet que parlava sobre el renaixement de la literatura, i aquí, a la meva novel·la, parla del seu propi renaixement, és a dir, un cop mort. Al final del llibre hi ha la publicació filològica, si vols dir-li així, és a dir, ha estat feta seguint els criteris d'edició lògics d'un text del 19, de l'obra completa de Clavellet, que a dia d'avui és impossible de trobar. Aleshores, com que ja feia el llibre, vaig dir, ja que estic fent això, al final hi afegiré un annex on hi haurà l'edició de l'obra completa del poeta alguerès. Clar, però gràcies també a la teva obra has volgut omplir com aquest buit, no? Com aquelles memòries que ell mai va escriure, no? T'has donat aquesta llicència de posar-te una mica en el cap de Ramon, no? I dir, aquest home, com hauria viure a principis de segle la seva realitat com italo-català, com poeta, com una persona que està, i això queda també clar, l'Alguer era uns anys molt durs, ple de malària, de febres, la gent queia com mosques, no? Era una època molt complicada, no? Però tu el reivindiques com això, com un vampir, no? Ja sé que t'he insistit molt, però per què? Per què a Clavellet li fiques això? Perquè ell s'ho creu. Ell creu que és un vampir, i al moment en què acaba creient-s'ho, per alguna poesia que has trobat d'ell, o un poema, que has trobat d'ell. Té un poema dintre de la seva obra, que és un poema que a més apareix editat al final, que és un poema dedicat a Tereseta. Tereseta és un personatge que va apareixent dintre de la novel·la, perquè jo la situo diverses vegades. És un poema, com molts del Clavellet, que a l'Alguer és molt conegut perquè la major part de poemes de Clavellet s'han convertit en cançons. No ara, sinó a començament del segle XX, mentre ell estava escrivint, els seus amics feien cançons dels seus... És una institució l'Alguer, Clavellet? Sí. De fet, a la Biblioteca Popular de l'Alguer, quan entres, hi ha un bust, i és el bust directament. Que a més, si busqueu, hi ha una foto d'ell que jo he trobat per la Wikipedia, amb bigoti, amb el pèl cap endarrere, amb una mirada fosca. La pinta és directament d'allò de vampir. El poema, diguéssim, que acabo situant com el poema que ens explica això, és hi ha un poema que es diu Renaixement, que parla del renaixement de l'Alguer, però és un poema que es diu Serenada, però que es coneix a l'Alguer com Desperta-te, o bé a Tereseta, i diu una cosa que diu: desperta-te i escolta aquesta veu així trista, melanconiosa, desperta-te del somni teu, donosa, escolta que te parla lo meu cor,
Tereseta mor i dintre de la meva novel·la aquest poema li dedica a ella dient-li que no mori, que sobretot es mantingui, perquè ja que ha estat mossegada tornarà una altra vegada a la vida. Evidentment aquest poema amb l'explicació de Clavellet no anava d'això. El que ha fet ha sigut utilitzar l'obra de Clavellet, a més lliga molt bé, com si fos una obra escrita per un vampir que parla a les seves víctimes i a vegades a ell mateix. Vaja, com t'has posat, Jordi, amb aquest vampir. La veritat, us recomanem aquest llibre, entra com l'aigua, a més és terror en català, ja era hora, perquè últimament, sincerament, jo llegeixo molts rotllacos, que sí que estan molt ben escrits i utilitzen paraules molt catalanes, tot el que tu vulguis, però no entretenen. I aquest llibre m'està entretenint molt, la veritat, m'està ficant una mica la pell del segle passat. A més, els vampirs també m'encanten. Qui no li agrada, qui no li fa por, qui no s'ha imaginat tenir uns ullals i mossegar algú, de dir... No sé si has vist que han fet ara una producció a Netflix on Pinochet és un vampir. No he vist, però la miraré. L'has sentit parlar? L'han fet... La miraré com la vegi. Han jugat amb una història així, com si fos un vampir, lògicament d'una manera molt gris, molt també és una al·legoria i una metàfora com la que tu estàs fent aquí, però és terror, reivindicació de l'Alguer, reivindicació del català, de la literatura. Vaja, està molt bé, us ho recomanem, Clavellet, un vampir de l'Alguer. Espero, Jordi, que no sé, que et vagi molt bé, la veritat, amb aquest llibre, que no et caiguis d'un patatús a la tumba ni res d'això. Esperem que no passi. I que puguem seguir tenint històries de terror casolà, de terror de casa nostra, perquè tenim, a més, un munt de figures terrorífiques locals, la Marfanta, tenim aquestes... Jo dic que al febrer sortirà Secondina, que és una novel·la de terror més extensa que aquesta i, diguéssim, més profunda, si vols dir-li així, en què hi ha una ciutat molt semblant amb aquesta, no diré que sigui aquesta perquè la ciutat es diu Secondina, que al fons d'aquesta ciutat, amb una cova immensa que hi ha a davall d'aquesta ciutat, el que es troba és Cthulhu, que és un monstre que Lovecraft situa a l'oceà Pacífic, però que per una història estranya ha fet cap al fons d'aquesta ciutat i fa que tot allò que es faci en aquesta ciutat sembli i es converteixi sempre en terrorífic. Molt bé, Jordi, té molt bona pinta, l'esperarem també Secondina. Per què tenim aquest terror aquí, Casolà? Potser és per l'església? Per què tenim aquest terror a vegades gore? Jo crec que és pels Cthulhu, perquè si no, no té explicació. És que vull llegir una entrevista a Paco Plaza, no?, que ha tret una pel·li sobre monges i gore, no?, i ha dit, és que si tu t'hi fixes, la iconografia eclesiàstica és el més gore que hi ha. No? És brutalment gore, sanguirolent, i és una font d'inspiració, també, no? Per això no em sorprèn gens que hagis començat aquest llibre des del monestir d'Escolnarbou, barrejant aquestes dues coses com són la fe, el cristianisme i el vampir i la poesia. Una passada. Jordi Martí, aquesta tarda presentes el llibre a les 7 de la tarda a la llibreria El Soterrani. Així és. Així que si us voleu passar a escoltar, preguntar-li qualsevol cosa o comprar el llibre, que em sembla que està a 12 euros, diria, una cosa així. Està a totes les llibreries de Tarragona, però al Soterrani, evidentment, també, perquè vull fer la presentació. I tindràs distribució catalana, també, o no? Té una distribució molt dolenta, perquè l'editorial és mallorquina i té distribució aquí, dintre de la zona del camp, però és una cosa feta mà a mà, i a Barcelona a 2 o 3 llibreries principals. Ells venen per internet, perquè venen llibres per tot l'estat, però bàsicament jo penso que encara que es vengui per internet, si algú vol comprar el llibre, que el vagi a comprar en una llibreria, perquè crec que aquest procés de la llibreria i de l'editorial i de la distribució s'ha de mantenir per tal de mantenir no només la indústria, sinó la possibilitat d'expressar-nos al nostre àmbit més proper fent literatura. Jordi Martí Font, moltes gràcies per estar nosaltres a Ran de Mar, molta sort amb aquest llibre, Clavellet, un vampir de l'Alguer. Moltes gràcies. Merci.